500 kilómetros, 5 días, 45 equipos. És un indret que està molt allunyat de tot arreu, però és de lo més espectacular i inaccessible que hi ha. Aquí és el límit, és quasi el màxim. Serà més dur, més ràpid, hi haurà més competència i, per tant, doncs, també serà més maco, no? Perquè al final nosaltres també venim aquí, a part de perquè ens agrada córrer, també una miqueta per l'esperit de competició. Solo el mejor accederá al Mundial de Rides de Aventura AR World Series. Es un deporte de aventura que engancha.